sóc el Xavier Cuerpo i des de fa més de 15 anys sóc docent a diferents centres i ara mateix sóc el cap d'estudis de l'Institut de Nàutica de Barcelona, una escola nova des de fa 5 anys, recentment creada per fomentar totes les professions nàutiques a la ciutat i tot l'entorn de Barcelona. Últimament veiem que hi ha com dos tipus de perfils. Per un costat, la marinització de professions que ja existeixen en el món terrestre, com per exemple mecànics. Mecànics n'hi ha molts, però mecànics nàutics no n'hi ha tant. Fusters, n'hi ha molts fusters, però fusters nàutics no n'hi ha tants. O tècnics esportius, n'hi ha molts tècnics esportius en molts gimnasos, però també es pot fer molt esport nàutic, doncs com ioga, paddle surf, a la platja, a l'aigua. Llavors hi ha la marinització de professions terrestres i per l'altra banda les professions tècniques específiques del món nàutic, per exemple. Tot el tema de reparació i manteniment de la part de fibra dels cascos, els compòsits de la fibra de carboni, la part de veleria, la part de tot el tema dels sistemes de navegació. Hi ha molta part de cada cop més d'electricitat i d'electrònica associada doncs, a comunicacions. La GPS, les sondes corredores, tot el tema de radiotelèfon, tot el tema de comunicacions. Cada cop més els vaixells, tant els d'esbarjo com tots, doncs porten doncs, una part de comunicació de comandament cada cop més emprada. Des del punt de vista més de potenciació de l'economia blava, doncs, hi ha molts perfils que s'estan creant o s'estan potenciant. Cada cop més vaixells d'esbarjo, en aquest cas, doncs, té tot un tema de comunicacions, tota la part electrònica, tota la part de configuració i manteniment d'aquests vaixells. A part de treballar bé, que això ja ho podem explicar, la part tècnica ja ens encarreguem nosaltres com a escola, però s'ha de tenir doncs, aquesta capacitat de parlar en anglès amb la tripulació, de comportament i sobretot d'aprendre cada cop més. Hem d'estar preparats per aprendre les noves tecnologies, quines són les noves tendències dintre del sector i això van canviant cada 4 o 5 anys. Llavors volem sobretot persones que estiguin preparades per aprendre constantment les noves tecnologies.